I la segona edició de l'International Mobility Congress, que es farà a la tardor a Sitges, se centrarà en aspectes de seguretat, de mobilitat sostenible i inclusiva. Són els eixos centrals d'un congrés que torna a Sitges per segon any i que desperta l'interès de molts municipis catalans davant els canvis accelerats que han de dur a terme viles i ciutats en matèria de gestió de la mobilitat. El congrés s'ha presentat avui oficialment a Barcelona, però es farà el 25 i 26 d'octubre a Sitges. L'any passat va fer-se en format híbrid per la pandèmia. Recupera enguany la plena presencialitat. Serveix per plantejar experiències i projectes més innovadors en matèria de mobilitat, aprofitant la tecnologia i els processos de digitalització. Els reptes mediambientals i la mobilitat connectada al 5G són algunes de les temàtiques que ja van començar a plantejar-se a l'anterior edició. Entre els organitzadors del Congrés hi ha la mateixa Generalitat, l'Associació de Municipis pel Transport Urbà, l'Ajuntament de Sitges, les entitats municipalistes i operadors públics de transport. Seran 50 ponents i també networkings com a punt de trobada de professionals del sector, amb la presentació de projectes innovadors i l'anàlisi d'experiències concretes d'èxit i solucions d'àmbit internacional. Com a novetat, es convida un país a conèixer nous models i exemples de mobilitat. Enguany serà el torn de Suècia. La participació de ponents internacionals sí que, evidentment, és important, també, evidentment, nacionals, però nosaltres aquest any el que hem fet com a novetat és que hem convidat un país, que és Suècia, i per tant hi haurà un apartat en aquest país. Ells faran una presentació, ens explicaran el que fan en el seu país, les novetats que hi ha, però també important aquesta interrelació entre empreses sueques i empreses catalanes que es puguin trobar allà, no? I per tant aquest networking i aquest treball que es farà amb un país convidat que aquest any és precisament Suècia.